Jo la cooperació. És que té un sentit tan ampli que jo a vegades no... Per què jo he de considerar que tinc el dret a fer malbé el que he rebut i que ha de ser pels que encara no estan aquí? Abandonar la perspectiva dels diners i centrar-se més en la perspectiva de les persones. Es respira un aire fresc, un aire engrescador. La cooperació, per mi, és una manera d'exemplificar la fraternitat universal. És que la cooperació, contràriament a el que es pensa la gent, no és una història allunyada de les nostres realitats, sinó que és una història molt propera. Les ONGs de desenvolupament el que intentem dir és que qualsevol persona d'aquest món és germana nostra i que, per tant, qualsevol persona d'aquest món té dret a viure en dignitat. Crear pensament, crear opinió, comprometre's, fomentar el teixit social. Deixar d'estar basades només en projectes de desenvolupament i començar a desenvolupar més el tema de l'educació per al desenvolupament i de la incidència política. No? Vaja, jo crec que la cooperació és una escola de formació humana importantíssima. Som els que mostrem i donem veu, som un altaveu també per determinades causes injustes que succeeixen en el planeta. Amb la cooperació allà estem demostrant o intentant demostrar que aquest camí pot existir i ens el poden acabar ensenyant ells. Intentar fer el que realment pots i vols fer. I a partir d'aquí, ser feliç tot el que puguis. Que fem allò que realment ens dona una satisfacció personal a nivell de valors fer. I que la gent que és així altruista ho és perquè ho és. Si tú no te ayudas, entonces tampoco puedes ayudar.